Bueno, yo abans de terminar tinc que dir al últim debat que la ciència no és un grup d'amics que se posen d'acord en unes certes coses, sinó que és com hem dit per ahir, dir que 2 + 3 = 5 no és un punt de vista ni és una opció. És que hi ha experiments que diuen si això és cert o no és cert. Bé, pues, després d'això hem arribat al final de la quarta edició del curs La ciència pren la paraula, els problemes socials de les pseudociències en l'era de la informació. I en primer lloc jo vull agrair la participació de tots els conferenciants d'aquest curs i felicitar-los públicament per l'alta qualitat de les seues xerrades i exposicions i per fer que la comunicació i difusió de la ciència fora intel·ligible i amena per a tots nosaltres. La varietat dels temes tractats en aquesta edició ha sigut molt interessant i ens han permès formar-nos una opinió de moltes qüestions sobre salut, medicina, psicologia, il·lusionisme, economia, que ens afecten directament i moltes vegades són molt controvertits a la nostra societat. També he de dir que els principals protagonismes d'aquest curs sou tots vosaltres, els nostres alumnes, tant els que estan ací a la sala com els que estan fent el curs online. I estem contents perquè hem vist que ens heu donat la vostra confiança i heu decidit agafar aquest curs com a complement de la vostra formació. Així, esperem que el curs hagi estat interessant i útil per a la vostra vida quotidiana. Vosaltres heu sigut fonamentals en la dinamització dels debats, en les preguntes que heu fet als conferenciants i en l'exposició de les vostres opinions. Estem molt contents d'haver tingut més de 150 alumnes a aquest curs, tant en les modalitats, com he dit, online com presencial. A més, jo he vist cares que les coneixia, és a dir, que hi ha gent que està repetint en aquest curs, han vingut en edicions anteriors. Aquesta confiança que has posat en nosaltres és un orgull per a l'equip de direcció del curs. Ja sabeu que al cap de breus setmanes nosaltres posarem en YouTube o en el repositori de la Universitat d'Alacant aquest curs, totes les xerrades, de forma oberta, o sigui que podeu tornar a veure-les i, a més, recomanar, si penseu que és interessant, recomanar-les als vostres amics, als vostres estudiants, als vostres alumnes, doncs estaran a disposició de tots nosaltres d'un mode gratuït i obert. Bé, una de les coses que penso que hem aconseguit en aquest curs és que el curs siga interdisciplinar i, a més, interdisciplinar en un sentit molt ampli. Per un costat, perquè s'han tractat una varietat important de temes, també perquè els conferenciants pertanyen a disciplines científiques molt diferents i també perquè l'alumnat ha estat molt variat. Així hi ha gent de ciències, hi ha gent de lletres, hi ha mestres, hi ha professors d'institut, hi ha estudiants, hi ha, en general, persones amb ganes d'aprendre i amb curiositat per la ciència. També vull agrair als nostres patrocinadors, com són la Càtedra de Telefònica de la Universitat d'Alacant, el Vicerrectorat de Cultura, Esport i Llengües de la Universitat d'Alacant, l'Institut d'Estudis Catalans amb seu a Alacant i l'Associació per l'Avanç del Pensament Crític per el seu suport i que ha fet possible la realització d'aquest curs. També vull reconèixer, en particular, tot el treball i l'esforç de José Manuel Gómez Soriano en la preparació i la realització d'aquest curs, així com a Rafael García Molina. Moltes gràcies per ser generosos i emprar part del vostre temps en difondre la ciència i en fer-la més accessible a tota la societat. Bé, i com a reflexió final us diré que crec que hem aconseguit el nostre objectiu, que és formar persones més escèptiques i desenvolupar el pensament crític i racional.
Les diferents xerrades ens han proporcionat uns coneixements bàsics científics que permetran en un futur poder discernir entre el que és un coneixement científic real i el que és només paraules sense sentit i enganyifes. Al llarg d'aquests dies hem posat a disposició de tots els assistents ferramentes intel·lectuals útils per a distingir la ciència de la pseudociència, a més de donar a conèixer la importància de la ciència en la nostra societat i, a més, en el nostre estat del benestar. És fonamental reconèixer el paper de la ciència a la nostra societat avui en dia i fomentar la investigació científica a tots els nivells, si volem evolucionar i si volem entendre el món que ens envolta. Així, com a ciutadans responsables, tenim l'obligació de denunciar i de desemmascarar les pseudociències. I per això és necessari tindre un esperit crític en totes les facetes de la nostra vida, perquè aquest esperit crític es farà que la nostra societat avance fins a un model en què tots estiguin degudament representats i siga molt més just socialment. Moltes gràcies per vindre i espero que l'any que ve podran veure-nos otra vegada. Moltes gràcies.